I ara ja per acabar, com que sé que tots i totes us heu quedat amb moltes ganes de conèixer l'Anna i la Mila, crec que ens acompanya la Mila per aquí. Hola, Mila. No sé si la tenim per aquí. Bueno, sembla que no. Sí, ara està apareixent. Hola, Mila, bon dia. Bon dia. Hem d'excusar a l'Anna que per motius laborals doncs, no ens podrà acompanyar, és una llàstima, però en tot cas la Mila sí que ens farà al final doncs, una mica de resum i conclusions i també ens parlarà de les tendències més cool que hi ha ara mateix. Per la meva part, simplement, jo només també em vull quedar amb una frase del que comentaven l'Anna i la Mila. Sisplau, no maregem tant a la ciutadania demanant documents i que ja tenim en poder de l'administració. Moltes gràcies i endavant, Mila, tots teus. Mila, disculpa, hauries d'engegar el micro. Ara? Se sent? Vale. Doncs res, us donava les gràcies a tots pels vostres comentaris i també us trasllado una salutació de l'Anna que, com que està treballant de forma presencial, doncs no pot participar però ens està seguint. Entre cita i cita ens va seguint. Bé, doncs, com a conclusions, el que sabem és que d'aquestes noves formes de relació amb la ciutadania podríem dir que moltes d'aquestes iniciatives s'han dut a terme, malauradament, gràcies a la Covid. La qüestió és saber quan acabi aquest estat de pandèmia si tindrem aquestes mateixes necessitats. Algunes de les experiències que hem presentat avui es quedaran i d'altres no, però està clar que totes ens ajudaran a millorar la relació amb els ciutadans i les ciutadanes i que som nosaltres, precisament, els que hem de promoure i adaptar aquestes noves pràctiques en les nostres organitzacions. És evident que cal un canvi en la relació amb la cita prèvia de la ciutadania, ja que de la mateixa manera que la fan servir per anar al metge o per passar l'ITV del cotxe, doncs poden fer-ho, i de fet ja ho estan fent per relacionar-se amb els petits ajuntaments i administracions. De fet, la major part de la ciutadania ja ha fet aquest canvi cultural i conviu quotidianament amb el Facebook, el TikTok, el Twitter, etc. És precisament l'administració la que ha quedat una mica enrere i som nosaltres els que hem de fer el canvi per fer-la més propera i útil. Està clar que els serveis han de ser proactius i molt simplificats per arribar a la major part de la ciutadania d'una manera fàcil i comprensible. I hem de donar una atenció personalitzada a tots els col·lectius que conformen la societat i hem de ser capaços d'adaptar-nos a les seves necessitats, als seus recursos i als seus coneixements. De fet, la ciutadania no espera de nosaltres que ens adrecem a ells amb unes expressions supercomplexes i que els hi recitem les lleis. No, el que volen són unes frases curtes, senzilles, directes i clares quan ens hi comuniquem. I totes aquestes iniciatives sabem que comporten un canvi molt important tant a nivell intern com a la ciutadania. I perquè funcioni a la perfecció no podem esperar que sigui en 2 dies. Per això hem de continuar treballant per implantar-los de forma constructiva. Hem d'anar a fer una anàlisi continuada per millorar els serveis, ens hem d'adaptar a les necessitats amb una perspectiva de futur. I doncs, com que l'administració també necessita un canvi cultural i de comunicar de formes diverses, doncs hem fet un recull de TikToks, que m'encanta, que ens aproparan en aquest canvi. Així, per començar, la Làlia Grossa ens ha de pagar l'IBI. Vaig a trucar a la Lorente per preguntar-li allò de l'IBIS. Aviam si aquest any també. Magda, hola, sóc la Làlia Grossa, te'n recordes de mi, Sí, reina. Escolta, allò de l'IBIS, aquest any també s'ha de fer igual? No li pots pas dir a algú que m'ajudi? Com? Què dius, que què? Ah, bueno. No, el nen no sap pas fer-ho això, ja li dic als nets que m'ajudin. Bueno, ja et diguem, doncs, Gràcies, reina. Adéu. Nen, diu la Lorente que aquest any això de l'IBIS ho hem de fer-ho així trucant com toc-toc.
No sé pas què vol dir. Ja demanem a algú que ens ajudi, doncs. Au. Doncs ara, em veieu? Sí? Vale, doncs no sé si puc ja, però els companys de l'Ajuntament de Ripollet ens expliquen l'habilitació de funcionaris com a representants de l'administració i com a una part d'aquesta tramitació l'han fet per correu electrònic per poder garantir l'atenció ciutadana. Si voleu, podeu veure tota l'explicació completa en el canal de YouTube de l'AOC. Bueno, som-hi. Aviam si aquest xicot em pot ajudar. Hola, bon dia. Hola. Miri, és que he de fer un tràmit amb la Generalitat i no tinc un certificat digital. I té DNI electrònic? Sí, home, i tant, miri, els meus poders. Moltes gràcies, ara ho tramitarem. Tingui, ja està fet. Moltes gràcies, no pensava que fos tan fàcil. De res, per això estem. Vinga, la Roser de la Diputació de Girona ens trasllada el seu amor per les infografies. La gent està cridant, els temps estan canviant. I per últim, la gran Anna Garcia de l'Ajuntament de la Palma de Cervelló, amb la col·laboració del grup Diversiones, ens canta IDCAT. Amb l'IDCAT tramitaràs i signaràs digitalment com ho faràs des del sofà. Amb l'IDCAT demana'l ja per internet en un pim-pam instal·lat tal. Amb l'IDCAT un volant de padró ho podràs demanar. Amb l'IDCAT digitalment tu signaràs. Amb l'IDCAT no hi ha horaris ni normes, tot és llibertat. És l'IDCAT, fes l'IDCAT. I si tu vols tramitar i no tens temps ni per respirar, és l'IDCAT ideal, m'eres obsessionat. Això ha estat genial, Mila? Aquesta força, aquesta energia dels TikTok al·lucinant, al·lucinant. Tenim uns companys que són la pera. Uns artistes, hem dit, eren els protagonistes, no? Sí, sí. En podríem fer tantes i explicar tantes anècdotes? Oh, això és genial. És la manera d'aprendre, també? Sí. Ens han deixat el llistó molt alt, Aquests últims vídeos així tan frescos, tan actuals, aquests TikToks tan marxosos. La veritat és que han estat... Per mi era la primera vegada, ho reconec, no els havia vist i realment han sigut molt... Bueno, un brotxe de tancament molt xulo, sí, sí. I les reflexions que han sortit durant la jornada, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí, la veritat és que jo agraeixo a tots els assistents perquè el xat anava a tota castanya. De fet, crec que després ens queda un post-reflexió d'aquesta jornada o d'aquesta sessió. Farem un recull de tot el que ha sortit perquè algunes són preguntes o reflexions, però altres també eren, inclús al meu ajuntament fem això i eren bones pràctiques també, no? I per tant, jo crec que serà interessant fer un recull de tot el que hem anat veient que sortirà. Doncs esperem que hem arribat al punt final i esperem que aquest temps que hem compartit de les històries i vivències dels ajuntaments de la Palma de Cervelló, de Girona, de Cambrils, de Palau de Plegamans, de Teià, de Terrassa, de Tremp i dels Consells Comarcals de la Garrotxa i el Ripollès, als que els donem les gràcies per aquesta participació. I després
bueno, la meva reflexió és que alguna de les experiències que han compartit amb nosaltres potser ja existien i s'han vist reforçades donada la situació de pandèmia i de tancament que hem viscut, i altres han arribat una mica d'urgència i estan per quedar-se, altres han arribat això amb urgència i ha sigut un acte de supervivència i potser requeriran una maduració, una modificació i un àmbit de millora que tots sabem que sempre tenim en tots els nostres projectes. Però, en tot cas, jo crec que són molt enriquidores i, com deien al principi també la Mila i l'Anna, crec que l'important és treballar col·laborativament i, per tant, la compartició d'experiències i de formes de fer és la primera pedra per a aquest treball col·laboratiu també. Com deia, agraeixo el dels xats també perquè brutal, la veritat és que m'he quedat parada. I sobretot moltes gràcies també al Lluís Puig, que ha fet una conducció de molts sectors superinteressant. Oi, Esther? I tant, al final, dèiem al principi, això podia sortir bé o molt bé i al final hem intentat fer-ho d'una manera diferent. El que sí que ens agradaria, Marga, que avui quan marxem cadascú a la resta de tasques que hem de fer, que ens quedi aquest pensament, que ens hagi fet reflexionar, pensar de com s'estan fent les coses a les nostres organitzacions i que això ens ajudi a donar un pas endavant, per sortir, com dèiem a l'inici, de la nostra zona de confort i passar a l'acció. Escolta, més acció que els TikTok és complicat, els TikTok i tot el que hem vist durant la xerrada, perquè a Trem, quan veien allà, atenem des de l'oficina d'atenció al ciutadà també, que deia, no tenim una oficina com tal. O sigui que jo crec que això, reflexionem i passem a l'acció. I ara ens queda acomiadar-nos, però fins pel proper 12 de novembre i ens queden algunes coses més que volem compartir amb vosaltres. Ens emplacem el 12 de novembre per parlar de noves formes de treballar en l'administració, però a mi m'agradaria de veritat felicitar a tots els que han participat en aquesta jornada i que han posat també aquesta nota de creativitat i que han compartit la seva experiència, i a la Diputació de Girona i al Consorci per fer una jornada diferent. Moltíssimes gràcies. Que esperem que no sigui l'última. Per cert, jo m'apunto també al club de fans de l'Anna Garcia, que sortia en el xat que on estava aquest club. Anna, ho sento, hauràs de dinamitzar aquest club. Però bueno, I abans de marxar, Marga, l'enquesta. Sí, ja està, exacte. Llavors, ara mateix, abans de tancar la sessió, sortirà en pantalla un QR que si teniu preparats els mòbils, sisplau, agafeu aquest QR i feu una resposta ràpida a l'enquesta de què us ha semblat la sessió, i el que puguem ho aplicarem per la del 12 de novembre, que ja estem preparant, i que esperem que també us apunteu i que animeu als vostres companys també perquè assisteixin i participin. Moltes gràcies a tots. Si algú ara no pot, Marga, perdona, Marga, si algú no pot omplir ara l'enquesta, perquè això és molt ràpid perquè volem acabar l'hora, aquesta tarda rebreu un correu també per... Efectivament. Però si encara esteu connectats, feu-lo ara i ja estarà fet. Sí, feina feta. Això no deixis per demà el que puguis fer avui. Això és clau. Fins d'aquí unes setmanes i espero que aquests moments hagin estat profitosos per tots. Gràcies, Esther. Ens veiem i gràcies a tots. Gràcies. A gaudir, que vagi molt bé. Adéu.